I a Juneda de les Garrigues se celebra avui la primera jornada de debat sobre fotoperiodisme organitzada pel magazín La Mira. La trobada sota el nom de Miravisions pretén ser un espai de treball per millorar la qualitat del fotoperiodisme i també vol reflexionar sobre els canvis que les xarxes socials hi han causat. Un dels participants en l'acte és Samuel Aranda, fotògraf documental que treballa pel New York Times i guanyador del World Press Photo. Durant la trobada també s'ha posat de relleu com la pandèmia ha influït en el fotoperiodisme amb una fotografia molt més emotiva. Fotografies de gent que has compartit temps amb ells. Jo, en el meu cas, per exemple, la primera vegada que em vaig entrar a UCI em vaig trobar amb dues companyes de classe de l'EGB de Santa Coloma que feia 20 anys que no les veia i de sobte estaven allí amb tots els equips de protecció. Els vetos que hi ha hagut, sobretot durant els primers 2 mesos de pandèmia, a l'hora d'entrar a hospitals, a cementiris, a tanatoris de titularitat pública, ha estat escandalós, no? És a dir, jo crec que això s'ha de dir ben clar.